El nostre projecte neix a partir d'una sortida a Sant Sadurní d'Anoia, on aprenem a fer la verema. Ens ensenyen a recollir el raïm, a transportar-lo i a trepitjar-lo, com antigament es feia per obtenir el most. Després visitem unes caves i podem veure com es fabrica el vi i el cava. Ens expliquen, entre d'altres coses, que els preus dels productes bàsics, com el raïm, estan pujant molt i ens conviden a investigar per què. Trobem diferents notícies sobre sinistralitat agrària, provocada pel canvi climàtic, la majoria per culpa de les inclemències del temps. Les tempestes amb calamarsa són les causants d'aquesta sinistralitat. A partir d'aquestes notícies trobem els objectius de desenvolupament sostenible, que es relacionen amb la sinistralitat agrària. El número 13, Acció pel clima, i de retruc, el número 2, Fam Zero. Gràcies a la programació i la robòtica apresa, amb els kits de robòtica Zoom Kit Junior i la programació en blocs i el disseny i la impressió en 3D, pensem diferents maneres de com utilitzar-los per millorar la protecció dels cultius vulnerables. Entre tots pensem quina seria la manera de protegir les vinyes i decidim entre tots construir un prototip de robot que protegeix les vinyes davant de les tempestes amb calamarsa. Aquest és el nostre prototip. És un robot que protegeix el camp de raïm de la calamarsa quan plou. Això funciona com si fos un paraigües que quan la calamarsa toca el sensor els canals s'obren i protegeixen de la calamarsa i cau a les canalitzacions. Però té forats, el canal té forats perquè passi la pluja i no la calamarsa. Quan estan plegats poden deixar passar el llum i la pluja fina. Ara fem una demostració. I així és com protegeix la vinya.